Doncs bona nit un altre cop, Anna. Bona nit. Segon Política de Cafè, tenim el candidat de Gent pel Canvi, Álvaro Blanco, que és la primera vegada que es presenta, i la pregunta és inevitable, per què et presentes? Em presento perquè crec que és un projecte engrescador el que tenim, perquè sempre treballar doncs, pel poble, jo crec que no hi ha cosa més maca, i llavors vaig decidir, no, a partir de la proposta que em va fer el Jordi, i una sèrie de condicions que li vaig posar, i ja vaig comentar a Tele Cardedeu, doncs vaig decidir presentar-me i acceptar aquest nou repte. No? I com l'afronta? Com està anant la campanya? Jo estic molt content amb l'equip, tot el que està col·laborant, com ens estan ajudant, i amb el poc temps que hem tingut i amb les condicions que tenim com a partit petit que som, estic molt content de com està anant la campanya i el que està sortint. Farem les mateixes 5 preguntes que hem fet a l'Enric i te n'afegirem una de sorpresa guinyo, diríem, un ganxo. Quins elements ha de lluir la façana de l'Ajuntament de Cardedeu? Els elements que hauria de lluir la façana de l'Ajuntament de Cardedeu... Has arrencat ràpid perquè ja te la sabies, oi? Sí, ja l'he vist aquí i he pensat, estava atent a l'entrevista a l'Enric per això. Molt bé. Són els que la gent decideixi. Jo no tinc cap problema amb cap bandera, o sí, amb les que són inconstitucionals, que tenen algun element xenòfob o racista excloent, banderes del passat sobretot parlo, i ja ens podem imaginar quines poden ser, però amb la resta no tinc cap problema i no crec que sigui un problema primordial pel municipi. Deies abans que la campanya, que sou petits i us heu hagut de fer com podíeu, quin pressupost aproximat heu destinat a campanya electoral? No sé el número exacte, potser hauríem de fer un tipus test. Això és com el Broncano, una opinió. Uns 1.500 euros aproximadament. Ens pots dir una contradicció del teu partit? En què entres en contradicció amb el que opina el partit que representes? No entra en contradicció amb res perquè si no, no m'hagués acceptat el càrrec i no m'hagués presentat. Quina imatge tens a la fotografia de WhatsApp i per què l'has escollit? Tinc la mateixa que hem posat aquí avui al cartell del Tarambana. He escollit aquesta perquè crec que era dels candidats menys coneguts a nivell, no? O que es presentés un noi tan jove i dic, mira, que la gent em coneixi pel WhatsApp també o m'identifiqui amb aquesta persona, per fer una mica de propaganda. Quants anys tens? 27. 27 anys, sí. Hi ha gent que no, segur que no et coneix i avui és una finestra perquè la gent et conegui, 27 anys. Què és el primer que ensenyes de Cardedeu quan porta gent de fora? A mi, bueno, el que m'agrada més de Cardedeu i també perquè és una... Bueno, de temps d'oci, quan tinc temps d'oci, no, a coses que dedico, és l'entorn de Cardedeu, sobretot la zona de Sant Hilari. M'adapto també una mica a la persona que ve i que li he d'ensenyar, però normalment la porto al lloc més emblemàtic o significatiu per mi, que és l'ermita de Sant Hilari i tota aquella zona, no, de bosc. I què diuen quan la veuen? Li agraden perquè es veu Cardedeu des de dalt, no? Hi ha un dels punts més alts que és allà, no és a l'ermita mateix sinó molt a prop, i la gent doncs li agrada, no? I diu, ostres, quin entorn més maco, sobretot portes amics que venen de Barcelona i potser amb el rebombori de la ciutat no estan tan acostumats a veure això i els impacta i els hi agrada. I per últim, quina és l'última cosa que t'has comprat a Cardedeu? La no compra. No serveix per internet. La compra, serveix la compra. No, alguna coseta, no em diguis un pot de pasta, diríem. Crec que l'última cosa que em vaig comprar va ser a la tenda de roba de segona mà del centre, al costat de l'Ajuntament, un jersei. Hipster, molt bé, t'apuntem. Entrem al test. Perdó, entrem al test. Acabem el test. Hem avançat ràpid. Acabem el test i comencem amb l'actualitat, que també és la pregunta que farem amb tots. És l'enquesta que ha fet l'Institut que vosaltres a priori no us dona, la recordem, 10 Esquerra, CUP 2, TCC 2, En Comú Podem 1, Junts per Cardedeu 1, Ciutadans 1, i no entraríeu vosaltres. Què opines d'aquesta enquesta? Ja sabem que està ben feta, perquè és matemàtica, però quan vau veure els resultats... Vaig fer una piulada, em sembla, al Twitter en relació amb això, i jo deia, i més sent professor, no?, que sense menysprear la feinada dels alumnes i dels professors, crec que l'enquesta està bé, com també comentava l'Enric, per conèixer, perquè els alumnes sàpiguen com funciona la llei d'on, però crec que al final els resultats que reflexen tampoc no agafen a certs col·lectius, com pot ser la gent jove o la gent gran, crec que es centra molt en uns col·lectius determinats. Potser orientatiu, perquè he repassat els altres anys i he vist que sí que l'ordre més o menys l'acertava, però el nombre de regidors sempre ballava una mica. Jo espero, i com deia, no?, que fem el sorpasso i que no sigui els resultats que ens donen les enquestes. I us quedaríeu bé si traguéssiu un regidor
Home, jo en aquest sentit, no, i com a objectiu que tenim dintre del partit i personalment, és millorar sempre la marca que s'ha aconseguit anteriorment. Sabem que actualment es presenten 9 partits, el vot pot estar més dividit, potser costarà més pujar a 6 vots, però jo espero que traiem entre el, mantenir l'1, però si es pot anar pel segon, lògicament. Aquí hi ha el sobre de l'Àlvaro, que amb la seva porra, que Televisió Cardedeu desvetllarà o bé dijous, dia del debat, o bé el dia de les eleccions. Pregunta d'actualitat que avui hem llegit al periòdico, que diu: Ronaldinho demana el vot per al PP a les eleccions municipals de Castelldefels. Es veu, va residir en, aquesta vila i coneix l'alcalde. I és per això que es veu que no és la primera vegada. Què opines? Ja no m'agrada tant en Ronaldinho, em sembla. No, no. Que opino que potser coneix com a persona i al final igual a nivell municipal acabes votant més a la persona que no tant al partit que hi ha darrere i potser és per això. Estic intentant justificar-lo, però no sé si m'han sortit. Jo crec que ha sigut molt elegant, en tot cas. Sèries, és inevitable parlar de sèries amb una persona jove com tu de 27 anys, tot i que les sèries són molt transversals i les mira tothom. Què t'ha ensenyat Juego de Tronos per encarar la teva candidatura? Sense spoilers. Perquè... Ja, és complicat, eh? Ostres. Potser algú a partir del que digui, no sé, intentaré... En general, Joc de Trons, que t'ha... Si creus que pot haver-hi algun tipus de paral·lelisme amb la nostra vida actual i amb el vostre sí, perquè, de partit. Bueno, a veure, perquè principalment, no, perquè m'agrada la sèrie, sense intentar fer spoilers, és perquè té o reflexa, no, deixant de banda la part de ficció, una època de la història que a mi m'agrada molt personalment, i la història medieval, i crec que mostra molt bé, no, que són els senyorius feudals, i crec que m'ha ensenyat a mi, no, com a candidat, com a alcaldable de Cardedeu, és valorar la importància, no, del patrimoni històric i la memòria històrica, i no vull fer més spoilers perquè si no me'n vaig ja, i qui, si algú no ha vist l'últim capítol entendrà aquesta última frase, és la memòria històrica. Podríem haver preguntat, no, qui d'aquí ha vist? Quotes? I ara, només amb un sí o no, et va agradar al final? No. Ah, no, no. Gràcies. Mira, som amics, molt bé. Vuitena temporada sencera i la setena... D'acord. Doncs això, abans d'encarar les preguntes, veiem l'espot de Gent pel Canvi i comencem ja amb els dubtes. El meu nom és Álvaro Blanco i vull ser el teu alcalde. Treballant pel futur del nostre poble, ja siguin joves, adults o gent gran. Vull que tothom es senti còmode. El camí és llarg, però volem arribar fins aquí. Per això et convido a que votis per la nostra gent, la gent del canvi. Perquè nosaltres escoltarem a Cardedeu. El 26 de maig la carrera la fem junts. Vota GPC. Podria ser un joc vota GPC o mediterràniament, també l'enganxaria. Començo, va. Moltes de les teves amistats estan a la llista de Gent pel Canvi. Creus que hi serien si tu no fossis el cap de llista? Segurament no, perquè un dels requisits que, bueno, que parlava en Jordi és que jo volia fer una llista de gent de la meva confiança, que cregués que portés una cosa nova al partit que fins abans no tenia. Per tant, lògicament no estaríem, perquè és gent que sé com treballa i potser si hagués entrat un altre candidat doncs hagués escollit a gent propera al seu nucli que conegués. I per tant, que fa una segona pregunta, diu, i el votarien? Potser no s'hi posarien en llista, però creus que els teus amics votarien a Gent pel Canvi? Crec que sí, el votarien. Potser algú no, però... I una pregunta, per què estàs a Gent pel Canvi, et vols ficar-te a la política per donar per un servei al poble, i no has escollit un altre partit? Què és el que diferencia Haguessis Gent pel Canvi? Els teus amics, igual. El que ha fet que escolleixi Gent pel Canvi és que és un partit municipalista i que no estem supeditats a cap poder extern que no sigui el pròpiament de Cardedeu, no? Pues pugui d'ordres que puguin venir, ja ho vaig dir també a l'entrevista, de Barcelona o Madrid. Quins problemes d'accessibilitat heu detectat i com proposeu solucionar-los? Això són preguntes que ens han fet arribar a la xarxa. Molt random. Els problemes d'accessibilitat que hem notat, no, a nivell de mobilitat, doncs, no, molta gent ens ha fet arribar algun tema, no, que es col·lapsa, per exemple, no, l'avinguda Rei en Jaume, molta gent parlava de problemàtiques que es donaven, no, a partir d'aquell carrer Llinars
fes aquest canvi unidireccional, no? I s'establís el carril bici per allà. Hi havia una proposta, que és una de les propostes que portem nosaltres al programa, que és desviar potser el carril bici que passava per allà, fer-lo passar i arribar al doctor Klein pel camí de sorra. Les bicis poden passar per la sorra, entenc. I era aquesta proposta, una de les propostes de mobilitat que portem en tot això, és aquesta. Ja m'avanço una mica, haciendo spoilers del debat, eh? Aneu pensant, després vinc a vosaltres. Com valores el projecte de la Tèxtil Race i què creus que és imprescindible que aculli? Valoro positivament perquè crec que tot el que sigui fomentar la cultura i cohesió del poble és efectiu. Potser podríem estar o debatre una mica sobre els diners, la quantitat de diners que s'han destinat. El que m'agradaria que fos és que fos un centre, no?, on s'acollissin diferents teixits associatius de tota la nostra vila de Cardedeu, no? No només potser els que participen més sovint activament, sinó intentar involucrar a l'altra gent. D'ahir portem alguna altra proposta al programa, que és, no?, crear una comissió cultural, que ja s'havia fet anteriorment, però era una comissió cultural que era més informativa i ens agradaria potser que fos més participativa, on les diferents agents o teixits associatius o entitats del poble poguessin fer propostes i aquestes propostes potser les pogués votar la gent, no?, en una sèrie de, bueno, de propostes culturals que anessin relacionades. Alguna mà? Per fi, gràcies a Déu. Primera fila. Gràcies. Hi ha micro per... de la costa del company Àlex, de TV Cardedeu. Enric, no. Gràcies per obrir la veda. No s'ha atrevit. No s'ha atrevit perquè era alcalde, no? Hola. Sí? No va. Sí, sí, que va, sí que va. Gràcies. El teu nom, sisplau? Jaume. Jaume. Mira, no, jo la pregunta era, gent pel canvi, fins ara, potser erròniament o no, l'associàvem amb un target de gent que era més aviat, suposo que pel perfil de haver-hi el Jordi i el Benages davant, molt de gent gran i el barri de l'Estalvi. Una mica la suma d'aquests dos col·lectius o aquesta interferència. Tu ara, al ser una persona lògicament molt més jove i amb un equip de gent més jove, penses que pots perdre aquesta base que teníeu bastant assegurada de vots o com ho veieu? Gràcies. Em penso que no, perquè aquestes dues persones, a més, que has esmentat, estan en la llista. Si veieu la llista o els candidats, és una llista que hi ha molta gent jove que s'ha incorporat, és cert, el que deies abans, no?, que anteriorment hi havia més gent gran i gent ubicada al barri dels Estalvis. Crec que amb aquesta llista el que hem buscat és justament equilibrar això, però sense oblidar-nos també de la gent gran i dels problemes que poden tenir com a ciutadans de Cardedeu, i crec que tenim un munt de propostes per ells, igual que per la resta d'edats, no?, de població, tant per adults com per joves, i no crec que ens hagi de perjudicar, tot al contrari. Jo crec que aquell partit potser estava, em surt ara en castellà, encajonado, no? En un sector, no?, de la població, i el que busquem i perquè creiem, i per això també es dona aquest canvi, és perquè volem créixer i no ser un simple partit, no?, que es quedi sempre amb un regidor, que potser puguem tenir menys pes, sinó créixer i arrossegar potser un col·lectiu de gent jove que no estava tan representada en la resta de partits. Gràcies. Alguna pregunta més? Ja ens han trencat el gel. Si no, tenim bústia, eh? Ara. Va, doncs tirem de bústia. Anem a Twitter. Sabia que anaves. Primer de tot, a la definició de Twitter et defineixes com un cardedeuenc inquiet. Inquiet en quin sentit? En el sentit d'esportivament i també a nivell de lectura dels diaris, que m'agrada estar una mica al dia i llegir articles, sobretot d'articles crítics i d'opinió. I aquí ja m'estàs ensenyant uns. Sí. Hem posat aquest tuit perquè, veient una mica el teu perfil, fas molts retuits o moltes mencions a Higínia Roig, a David Fernández. Com el descriuries com a persona, o sigui, com a polític? Em sembla que era un polític no, molt, que té un sentit crític molt bo, i per això m'agrada llegir els seus articles. Coincideixo força amb certes conclusions que extreu d'ell, i el valoraria com un polític, no, el temps que va estar, un polític honest i un home que, respectant sempre i en diàleg, anava de cara. Per tant, valoro així positivament. Ja que parlem de polítics i de seguidors que tens, bueno, gent que segueixes al Twitter o retuiteges sovint, quina ideologia
si s'ha de definir d'alguna manera gent pel canvi, ja has dit que és molt municipalista, perdó, quina ideologia tindria? La ideologia que tenia, això mira, m'ho he trobat i ja ho comento, no? Des de que em presentava jo, ostres, gent propera al meu nucli, et presentes per un partit conservador, no? O et presentes per un partit encaixat, potser coneixent-te tu ens estranya una miqueta això. El que deies jo, bueno, en relació amb això, la ideologia que té gent pel canvi, hem dit, no? Un partit municipalista, progressista, que sempre mira pels àmbits socials, i això s'ha demostrat quan vam estar a govern amb les polítiques que vam poder dur a terme, moltes polítiques socials, en Jordi va dedicar molts esforços i qui va treballar amb ell colze a colze ho sap, en aspectes socials, de fet va ocupar aquesta regidoria, com la d'esports. Jo crec que la gent potser es queda més amb la vessant de, el que podria ser el passat d'en Jordi, no? I no tant el que ha fet a nivell municipal en Jordi i el partit, no? Es queda potser més que venia de la part de CiU, no? I molta gent es queda amb això, o que és un botiguer i té un comerç, no, local aquí als Estalvis, i la gent a vegades, per desconeixença i per tractar d'etiquetar ràpidament alguna persona, doncs has deixat moltes coses pel camí. I com t'etiquetaries? Com m'etiquetaria sí. Jo? A veure... Vivim un món d'etiquetes, a vegades sí, no és sí. Just, però... Jo m'etiquetaria, primer, no? Venint d'un pare jubilat, no? Amb el sou que tenen, una mare que està a l'atur, difícilment em podria etiquetar com una persona de dretes. Difícilment amb aquesta situació. Gràcies, la teva sinceritat. Torno a mirar cap aquí, jo vaig amenaçant amb la mirada, però no, eh? Tenim més preguntes, realment. Som-hi, aquest potser està influït per el resultat de les enquestes dels instituts, dona per fet això, eh? Diu, saber que no sortireu ni estareu a govern, toma ja. De cara, eh? No sé. Com positiu i tal. De quin partit és? No ho sabem pas. Són anònimes. No es manifesten, és probable que sigui d'algú, però no ho sabem. Per correu. Diu, fa que pugueu, això fa que pugueu prometre coses irrealitzables? No, perquè justament qui es llegeixi el nostre programa podrà veure que les propostes que fem són realitzables perquè són les propostes que realment toquen més a peu de la gent. Potser jo crec que aquesta pregunta podria anar per a altres partits que fan propostes molt grans i la pregunta és, en 4 anys donarà temps a fer aquestes propostes que estan molt bé i a tots ens agraden però poden semblar molt populistes? Em venen en cap 3 propostes, però m'ho vull potser reservar, que si no hi ha molt spoiler i ja sabran, no? com per on anirà el debat. S'està esperant el debat de dijous, que sí, també nosaltres... Aquí hi ha molta gent agafant informació, Anna i Serrano, i llavors no. Val. Hem parlat de Tèxtil Rase Futur, però sobre el Tèxtil Rase Present, diu cada cap de setmana l'Associació de Veïns dels Estalvis té la sala ocupada. Sabeu què hi fan? Com funciona? Bueno, el casal d'avis, no? Se fan baix de saló habitualment, es jugar al bingo. Aquesta és una proposta que va portar en Jordi, va ser molt criticada en els seus inicis, se'l va dir ja fins i tot que s'estava, no, convertint la població en ludòpata a la gent gran, quan es juguen bueno, cèntims, d'acord? I veus les cares de felicitat, no, la cohesió que genera i el bon temps que passen, i s'ha vist, no, com ha anat creixent cada vegada més el nombre d'assistents a la tèxtil i s'ha quedat fins i tot petita per la gent gran. Si algú no ha passat, recomano que aneu perquè val la pena i podem passar una bona estona. Això es fa a la tèxtil. Si no, que es passi, no sé qui ha sigut, però que passi i que ho miri, no? Que pugui veure què es fa. I crec que la juraria que era de la mateixa persona i lligat amb el que ens deia en Jaume, diu, hi ha algú a la llista que no visqui als Estalvis? Sí. Mira, la número 2 no viu als Estalvis, viu a la Granada. Em ve ara en cap també l'Àngels, que està aquí i és una de les fundadores del casal de gent gran i que m'ajuda moltíssim, és del Poble Sec. Tenim el número, ara potser m'equivoco, el número 12 o 13, que és a Juan, també de Poble Sec, i potser ens hagués faltat si algun barri, no, de la Riera, tot i que tenim una persona que col·labora, però no volia aparèixer a les llistes. Per tant, jo crec que això ho hem obert, que potser encara sí que el gruix del partit, de la llista, és gent dels Estalvis. Jo també ho era, però ara sóc del centre des de fa 6 mesos, m'he canviat de bàndol, però... Ja estic iniciant una guerra de barris. Estic una guerra... s'entén la broma, s'entén la broma. I un altre tuit. Vas respondre a Arrimadas que ensenyava, bueno, simbologia, llaços grocs i tot plegat, i li responies, lo que tendrías que hacer es respetar los símbolos, aunque no te sientas representada, mientras no sean antidemocráticos. ¿Cuánta simbología de la que no estoy de acuerdo tengo que ver? Com per exemple, amb quina simbologia t'has trobat? Bueno, a veure, això li feia com una ironia a l'Arrimadas, eh? Bueno, sabia... perquè crec que a vegades s'utilitza un llenguatge en política
vegades una mica també dels dos extrems, no? Que un llenguatge massa violent i no responsable entona bueno, el càrrec que es té, no? Aleshores li feia aquesta piulada i en referia, no? Pues, actituds que jo no puc entendre com pugui ser la retirada de, no? de símbols que puguin haver-hi en espais públics, encara que jo pugui estar més a favor o en contra, i li deia per això, no? Perquè crec que el seu partit moltes vegades ha utilitzat un tarannà massa violent i que ha increpat i no ha ajudat a calmar la situació, i per això li deia. Perfecte, portem 20 minuts. 20 minuts. Algú vol fer una pregunta? Si no, passem al test. El test final sobre Cardedeu. Jaume, t'haurem de convidar una cervesa. Aquí segurament faci més que l'Enric, però... Hi ha opcions. I una bona pregunta. Vull dir que animeu-vos per als següents doncs, convidats que tenim més tard. Comencem. Com es diu el nou espai ocupat situat al carrer Joan Miró? Ja, l'esquerda, ja m'ho sé. L'espora, és que també que jugui el públic i la gent que està a casa. Sí. L'esquerda, l'espora o l'espígol? L'espora. A més, aquesta me l'han fet a Telecardedeu a l'entrevista. Oh. Però no ho sabia què era, perquè acabaven d'ocupar-lo feia poc i no el desconeixia. I què en penses que existeixi un espai com l'espora? Penso que potser, clar, gent que el moviment ocupa, jo crec que si és un pis que estigui buit, això ho penso personalment, no? Dintre del partit potser poden haver diferents opinions, però si és un espai que està buit i que pertany a un banc i no se li està donant cap tipus d'ús i potser a la gent jove li falta algun espai o... Doncs, hi has anat? No tinc cap problema. No hi he anat. No hi he anat i no sé si... Potser avui m'acullen, però pensava, ostres, no sé si seré ben rebut, segur que sí. I espero que després d'avui sí, però... De saque, suposo que sí. A quina sèrie de TV3 va aparèixer l'Ajuntament de Cardedeu? Benvinguts a la família, nit i dia, l'Escurçó Negre. I parlem de... d'actualitat, diria. Sí, nit i dia. Correcte. Uf. De fet, apareixia com un ajuntament corrupte. Però Benvinguts a la família, els rodatges es fan a les Pongoles. Tot i que no és Cardedeu, no és Cardedeu perquè és una mica la pregunta trampa. I quedeu-vos amb això que ha dit l'Anna. Sí, que apareixia com un ajuntament corrupte, espero que si entres, doncs, a priori, netegis la imatge. Res semblant. Quin dia de la setmana es celebren les aules de cultura que organitza l'Associació de Jubilats? Els dilluns, els dimarts o els divendres? Dilluns? Ja fa anys que ho fan els dimarts. Ai. Aquesta és una errada i la propera sessió ja fem propaganda, serà a càrrec de la Marta Estrada per parlar d'ecosistemes marins i canvi global. Quants cards apareixen a l'escut de Cardedeu? Dos, tres o ara ja no hi ha cap? Abans sí, ara ja no. Ostres, em sembla que un parell, no? Dos? Dos? Tres. Ah, estava dubtant, entre el... Sí, amb l'altre no. Amb l'altre no. Quins d'aquests carrers de Cardedeu és més llarg? També podeu jugar vosaltres. Ostres, déu-n'hi-do. Carrer Mare de Déu del Pilar, carrer Llinars o carrer Hospital? Carrer Mare de Déu del Pilar. Llinars? Carrer Llinars. Sí, ja. Es nota que tires cap al barri l'Estalvi, eh? Està clar. Està fent... No, però me'n recordo el dia de la penjada de cartells, com ho vam fer nosaltres, doncs... I vaig penjar els dos carrers, però em van semblar els dos molt llargs. Això, estava entre els dos, no sabia. Els dos són llargs, però Llinars... Amb el dia de campanya... Ara no t'oblidaràs mai. No, els carrers me'ls he estudiat una mica, perquè no me'ls sabia tots. En campanya... Tampoc me'ls sé. En campanya fins i tot el passatge Sotero se't deu fer etern. D'on ha sortit la darrera cursa de Sant Isidre? De la Serreta, de la pista d'atletisme o del Pompeu Fabra? La pista d'atletisme no, perquè no n'hi ha. Perfecte, aquesta és la trampa. Això queda clar, i a més encerto aquesta part per si fallo l'altra. El parc Pompeu Fabra. Correcte. Vale. Molt bé, has estat tancat aquí. Aquesta és difícil. Va. Quin fet important va fer el famós doctor Klein per Cardedeu? Tres opcions. Donació dels terrenys per construir el camp de futbol, portar l'aigua potable al poble o crear una camiseria de gente bien a principis del segle XX. L'última no. L'aigua? Efectivament, va portar l'aigua al poble i va ser perquè va ser l'any... Llegeixo, així no m'equivoco. Conscient de que l'aigua contaminada pels pous de les cases era causant de les epidèmies a Cardedeu, el 1889 s'encarregà de la conducció de la xarxa d'aigua potable al poble. O sigui, va ser el primer que va eliminar epidèmies, però també el primer en privatitzar l'aigua a Cardedeu. Com arriben a Cardedeu ses majestats els Reis d'Orient? A cavall, en tren o en cotxe elèctric? En tren. Molt bé. Efectivament, crec que des de la banda de Llinars. Sí. Penúltima pregunta.
què val una entrada general al cinema Esbarjo? 4 euros? 4 euros. 5 euros o la voluntat, com el panet de Sant Hilari? No sé si l'havien pujat, però jo diria i dic 4. Efectivament. No, efectivament no. 5, l'han pujat. No, 5 euros. L'han pujat, eh? Et val 4 si ets menor de 30. Doncs ja podeu saber des de quan fa que no hi vaig. No, just tu perquè ets menor de 30 i pagues 4. Ah, ja, doncs per mi 4. Els menors de 30, 4 euros, els majors 65. Aquesta la podem comptar mig. I el 3, 4 euros. Fas com els meus alumnes. Aquesta mitges, aquesta mitges. I ara la pregunta de l'enquesta que us hem fet aquí, Anna, procedeix. Els hem preguntat de 37 persones que han respost, quants són socis del gimnàs de Cardedeu, del gim 10. Mira la gent aquí, mira el perfil, qui té cara els músculs, de ser soci una mica del gimnàs. Hi ha somriures, de mi no em miris, en fi, hi ha una mica de tot. Ostres, 17. Què creieu? Què no? Dieu, que sí, però que no? Cap a més o cap a menys, diríem. Cap a menys, és menys, va. Segueix-ho intentant, si vols. Dos decimals. Periòdic. Ostres, doncs hem de fomentar l'esport, això no pot ser. 9? Tampoc, n'hi ha 4. Poden aixecar la mà? O això, un, si entrem, un, dos, tres i quatre. No preguntarem qui hi va. Sabem que esteu apuntats, però no preguntem qui hi va. Si som els escollits, fomentarem això. Perfecte. I si feu zumba o què feu? La gent pot fer esport, no només al gimnàs. Només al gimnàs. Doncs molt bé, més o menys hem quadrat el temps. Em podeu dir la nota? No, les notes a final de curs, diria els entrenadors. És un test simplement per passar-nos-ho bé, perquè estigueu distesos, i mira, donar alguna dada que la gent es quedi, per exemple, amb això del doctor Klein, que va ser el primer que va potabilitzar l'aigua a Cardedeu. Moltes gràcies, Álvaro, que vagi molt bé el dijous amb el debat, amb els teus contrincants a l'alcaldia i a les eleccions del diumenge. Moltes gràcies. Ha estat un plaer, realment. Moltes gràcies.